L'Elche-València d'esta jornada serà un partit molt especial per a Ñíguez. L'exjugador il·licità es va formar a les categories inferiors del València, jugà amb l'Elche en primera i va coincidir amb Baraja en els dos clubs. Aaron Ñíguez patirà diumenge pels dos equips de la seva vida. El ADN que tienen los ilicitanos y la gente de Elche, el equipo no va a bajar los brazos, lo va a intentar hasta el final. Creo que el Valencia va a tener que gestionar muy bien las emociones. A la ciutat esportiva de Paterna va créixer com a futbolista. Va ser el màxim golejador del plantel i encara és el jugador més jove que ha debutat amb el Valencia en Champions. Valencia a mí me lo ha dado todo. Me fui con 11 años, estuve hasta los 21 perteneciendo a ello. Una etapa en què Baraja es va convertir en un referent per a Aaron. Me cuidó mucho cuando yo tenía 13, 14, lo veía en la residencia, hablaba mucho con él, me daba botas de Aimar, que en su momento usaba mi talla. Luego tuve la fortuna de coincidir con él en entrenamientos con 16, 17 años. Luego en el Elche, cuando hubo el descenso administrativo, él vino, yo coincidí con él 2 semanas. Ara confia que, tal com va fer amb ell, el Pipo siga capaç de guiar el València cap a la salvació. Pues por lo menos te motiva a creer. El Elche, l'equip de la seva ciutat natal, també ha viscut moments durs. Conseguimos un ascenso después de muchísimo tiempo. También tristeza porque al final hubo ese descenso administrativo y verlos arriba en primera es lo más bonito que hay. Este cap de setmana, tot i que amb els dos en zona de descens, tornarà a disfrutar en primera del derbi més especial per a ell. En el